10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, davant. Dreta 3, poc curt, obre 5 més, 30. Dreta 4, poc ras, interior 20 menys. El senyal esquerra 3, poc curta, bona, poc ras. Fora més 20 menys. El senyal esquerra 3, poc curta, ras, més bona. Obre 5 més. Talla dreta 5, curta, 40. 40. El senyal dreta 4, poc curta, ras, més, 70. 70. El senyal esquerra 4 curta menys, fora, bona, 10, el poste esquerra 3 poc curta més, obre 5 poc llarga, interior, per dreta 4 ras, frena, el senyal esquerra 3 final ras, per tard, el senyal dreta 3, dreta 3 curta més, 30 frena, dreta 3 final ras, obre 6 llarga, dreta 3 final ras, obre 6 llarga, per al senyal esquerra 3 poc curta ras més bona, obre 5 llarga més, 50, més. Frena poc el senyal, dreta 3 poc curta, ras estret, fora menys 10, dreta 3 més, molt ras. Talla, esquerra 5, llarga, fora el senyal, tanca 4, curta més. Talla dreta 6, llarga menys 15. El senyal, ojo, esquerra 3 poc curta menys, per dreta 3, ras més. 20, dreta 5, interior, 10, el camí, ojo estret, esquerra 3, poc curta, fora menys 15. El senyal esquerra 3, fora 15, frena, el senyal esquerra 3, poc ras. Esquerra 3, ras, per al senyal, ojo canto, dreta 3, poc curta més, fora 20 lentes. 20 lentes, dreta 3, poc curta, ras, interior, frena, el senyal esquerra 3, obre 4 menys. Per dreta 3, poc curta, ras, per esquerra 3, interior, frena, 10, el senyal tard, dreta 2, llarga. Fora, final, segon senyal ras, talla, esquerra 5 més, 15, alito, dreta 4, poc curta, interior 10, esquerra 4, poc curta, fora 20, esquerra 5, tanca 4, interior, frena poc, per ojo canto, dreta 3, interior, per tard, esquerra 2 més, talla, dreta 3, ras menys, per esquerra 3, ras, interior menys 15, el senyal, dreta 3, poc llarga, ras menys, per al senyal, esquerra 3, poc curta, bona, més, fora 15, esquerra 5 més, 30 menys, el senyal, esquerra 3, poc curta, ras, ojo sortida estret, 20, ojo sortida estret, 20, dreta 5, llarga menys, fora el camí, tanca 4 ras, interior, frena 20, el senyal, ojo poc lenta, esquerra 3 ras, ojo poc lenta, esquerra 3 ras, per ojo canto, dreta 3 més, per esquerra 4, tanca ras, interior, frena lenta, el pont ojo estret, dreta 3 més, obre 5, poc llarga menys, per esquerra 3 ras, interior, per dreta 3, torre molt ras, menys, fora frena 15, ojo lenta, el senyal dreta 2, poc llarga estret, per tard estret, esquerra 3, poc ras, per dreta 3, poc curta, obre 5 més, talla, esquerra 4 curta, fora 15 menys, esquerra 4 final, balla tard, tanca 3, fora, llarga, final, tercer senyal ras, talla dreta 5, tanca 4 ras més, per ojo balla esquerra 4, per dreta 3, poc curta ras més bona, obre 5, resant 20 menys, el senyal esquerra 3, per ojo dreta 3 més, 15, ojo dreta 3 més, 15, esquerra 3 poc curta, bona, fora 10, esquerra 4 més ràpida, per dreta 4 més, obre 5 llarga, final interior 20 menys, el senyal esquerra 3 poc curta, interior menys ras, 30, 3 poc curta, interior menys ras, 30, el camí dreta 4 poc curta, interior menys ojo estret, esquerra 3 poc curta, frena 20, el senyal dreta 2 ras, talla esquerra 5 menys, fora, a les pedres, ojo lenta, tanca 2, talla dreta 5, per esquerra 4 poc curta, per dreta 4 ras menys, per tard esquerra 3 poc curta, estret, 15, el senyal esquerra 4 poc curta més, 15, poc lenta, esquerra 3 poc curta, interior frena 10, el senyal dreta 2 ras estret, 15, esquerra 3 poc curta, interior frena, dreta 2 poc ras menys, per tard, el senyal esquerra 2 més estret, 20, dreta 5 curta, per esquerra 6 llarga, fora, el senyal tanca 3, poc curta més bona, 20, esquerra 3 poc curta més bona, talla dreta 5 poc ras, 15, el senyal esquerra 3 poc curta, interior, per dreta 4 poc curta ras, fora, 15 lenta, dreta 4 poc curta, frena, el senyal estret, esquerra 3, estret, talla dreta 4 curta, fora, frena 20, el senyal dreta 2 ras, talla, esquerra 5, resant, fora 15, esquerra 4 curta, fora, para 10, ojo lenta, tard el senyal esquerra 2, per dreta 5 llarga, tanca, a 3, poc curta, 15 lenta, esquerra 3 interior, ojo frena, no es veu el senyal dreta 2, poc llarga, molt ras, 15,
dreta 3, poc curta, frena, 10, lenta, el senyal, ojo, tard, esquerra 2, sortida estret. Ojo, dreta 3, poc llarga, final ras. Per esquerra 2, bona obra, a la valla 3 més. Talla, dreta 4, ras menys, per ojo estret, esquerra 2, bona obra, 4 més. Talla, dreta 5, frena 10, dreta 2, molt ras menys. Per ojo estret, esquerra 2, interior 10. Tard, dreta 2, poc llarga, ras. Talla, esquerra 4, talla, dreta 4, poc curta, 10, rasant. Tard, lenta, esquerra 3, curta, fora, ojo, para 15, el senyal esquerra 1, el senyal esquerra 1, 20. Esquerra 5, talla dreta 4, poc curta, frena 15, ojo lenta, el senyal dreta 3, tanca 2 ras, interior menys per el senyal, esquerra 2 més, talla dreta 5, poc ras més, rasant per la dreta, Alito, tard, esquerra 4, poc llarga, frena 15, ojo senyal, esquerra 2, poc ras, interior, per dreta 3, poc ras, per ojo canto, esquerra 3, poc curta, més ras, talla dreta 5, fora, frena 15, el senyal dreta 2, molt ras, obre 3, interior menys, el senyal esquerra 3 més estret, bona, talla ojo canto, dreta 5, talla rasant, esquerra 5, llarga, final, pedres, interior menys 10, ojo, frena, dreta 5, 10, el senyal esquerra 3, ras, obre 4 estret, frena 10, el senyal, dreta 3, poc llarga, ras més, talla, esquerra 5, llarga, fora, ojo tanca, 4 ras, talla dreta 6, 20, el camí esquerra 3, poc curta, interior, frena 10, ojo estret, dreta 4, poc curta, ras, frena 10, dreta 3, poc curta més. Quan hem fet? 6-19. Mateix temps que l'any passat. Començament se m'escapava una mica. 6-15-3. 6-15.